jo decido 2 hores què vaig a fer a l'Ajuntament d'Alcoi. De què anem a parlar? Realment de què anem a parlar? Realment, quan hi ha tanta feina per fer, quan hi ha tants problemes per solucionar, quan la gent ho està passant tan malament, què estem fent més? Ixe és un pensament que des que m'ha passat este matí no me l'he desenganxat del cap i per això vos el transmet. No sé realment què estem fent així en aquesta caia. El que sí que sabem és el que ha ocorregut, i és que ahir, de vesprada, l'alcalde d'Alcoi, i ho sabem per la premsa, perquè no tenim cap notificació oficial, no tenim cap comunicació oficial, sabem per la premsa que l'alcalde d'Alcoi, ahir de vesprada, va retirar les competències a una regidora del Nou Compromís, la regidora de Cultura. Això és, evidentment, un trencament unilateral del pacte de govern firmat el juny del 2011, trencament unilateral, hi havia 3 parts en aquest pacte, trencament unilateral del pacte de govern firmat, de les regles de joc firmades en el juny del 2011 i, evidentment, després de assabentar-nos per tots vostès d'aquest fet, torno a repetir, no hi ha cap confirmació oficial fins al moment i ara mateix. Evidentment, la sensació que se'ns quedava no sols a la regidora, sinó a la resta de membres del grup municipal i del govern que formava la quota del Bloc Compromís en l'Ajuntament d'Alcoi, la sensació que se'ns quedava és que ens havien expulsat, que ens havien reballat, que ens havien foragitat d'este govern. D'un govern que ens hem cregut des de fa un any i mig, des del primer dia. Hi ha moltes maneres de fer això. Hi ha moltes maneres d'expulsar els companys de govern. I la memòria en aquesta ciutat està ben present. El mateix partit, el PSOE l'any 2000, ja va provocar un altre trencament de govern. Recordem vostès que l'any 2000 l'anterior alcalde socialista va privatitzar el servei d'aigua i va privatitzar el servei d'autobús i va provocar un trencament de pacte que va desembocar i va generar un altre govern diferent. Per tant, estem davant d'un Partit Socialista Obrer Espanyol, el de sempre, el de tota la vida, el que ens recorda a l'any 2000, perquè hi ha experiència en això de rebentar pactes, hi ha experiència en això d'expulsar de la manera diferent, de diferents maneres, subtil més o menys, provocant privatitzacions o llevant unilateralment les competències d'una regidora, o quan tenim majoria absoluta, en aquesta prepotència que dona molt sovint la majoria absoluta, i sense recordar que el pacte de govern del juny de 2011 no estava basada en la majoria absoluta, estava basada en l'acord de 3 partits diferents. Per tant, això és una evidència que es va produir ahir de vesprada i la sensació que se'ns queda és que ens han expulsat d'este govern com fa 12 anys va ocórrer, per desgràcia, en aquesta ciutat i protagonitzat pel mateix partit. Se'ns queda també la sensació de veure, i això sí que és de veres que este matí no li ho he sabut explicar a la gent quan em mirava a la cara. Eixos iaios, eixes mares, eixos pares que anaven en companyia meva a deixar el meu fill a l'escoleta, a les mestres del meu fill, no els he sabut explicar com és possible que encara els partits de tota la vida, la manera d'entendre la política de sempre, continuen prioritzant els interessos partidistes en compte dels interessos de la gent. En la que està caent i de què estem parlant avui i de què estem parlant totes aquestes setmanes. Sembla que el Partit Socialista, que és el que ha trencat unilateralment el pacte de govern, sembla que no està entenent o no està volent entendre la gent. Sembla, almenys és la sensació que ens està donant, sembla
I crec que hem sigut molt cuidadosos en un any i mig d'estar en esta cançoneta, mai no l'hem repetida. Sembla, no sols en aquesta prepotència que sembla utilitzar com si tinguera majoria absoluta, sembla que no recorda quin va ser el resultat electoral del juny de 2011, del maig de 2011. Sembla que no ho recorda. Un resultat electoral que va donar amb el PSOE amb el menor suport electoral en tota la història de la democràcia. Va treure el pitjor resultat de tota la història de la democràcia en el maig del 2011. I això sembla que ja no ho recordem. I que gràcies a l'aportació d'un partit com el Bloc Compromís, que va passar de 2.400 vots a 6.000 vots, i gràcies a l'aportació d'un altre partit, Esquerra Unida, que també va incrementar el vot, hi havia unes regles de joc i hi havia un pacte de govern. A sant de què, com si tinguérem majoria absoluta, es trenca unilateralment unes regles de joc. Sembla que també alguns dirigents del Partit Socialista se'ls obliden la realitat de la qual naix el govern d'esta ciutat. Com us deia al principi, les dones i els homes que estem avui així ens hem cregut des del principi este govern. I ho hem demostrat. I considerem que ho hem demostrat de la manera més lleial que hem estat capaços. I alguns, des del minut 1, des del principi, defensaven i creien fermament que Alcoi era un ratget d'esperança en tot l'espai valencià. Era un ratget d'il·lusió el qual, si érem capaços de fer les coses com toca, podríem extrapolar aquesta experiència política a l'àmbit del país. Perquè l'alternativa a que les tres forces, diguem-ne, de l'àmbit progressista no s'aclarisquen, l'alternativa ja sabem quina és. És una alternativa molt pitjor. Avui, per desgràcia, aquells que defensàvem amb tota la il·lusió del món des del primer minut que Alcoi podria donar un exemple que canviarà també la dinàmica política del nostre país, hem de reconèixer amb tot el dolor del món que estem sent exemple justament de tot allò que no es pot fer, de tot allò que no toca fer, que és prioritzar els interessos partidistes per davant i per damunt dels interessos de la gent. Justament per això el que no es pot fer. Avui, per desgràcia, estem sent exemples d'això. Han de canviar moltes actituds, han de canviar molts comportaments. Este PSOE s'assembla molt al PSOE de l'any 2000, per desgràcia, i així estan els fets. Han de canviar moltes mentalitats i s'ha de demostrar amb fets que estem amb voluntat de servir als ciutadans i no estem amb voluntat de servir interessos partidistes. Això també s'ha de demostrar amb fets. I com s'ha arribat a aquesta situació? Per què 4 mesos després de l'èxit d'un concert encara algú té ganes, de la manera més o menys artificial, per què encara algú té ganes, després de 4 mesos de l'èxit d'un concert, d'intentar minimitzar aquest èxit? Per què justament després d'acabar el llarguíssim procés de l'adjudicació, concurs públic, amb totes les transparències legals i amb tots els processos legals acabats, per què casualment, o no, després de la concessió del Calderón, algú se'n recorda d'un concert que va ser un èxit de fa 4 mesos? Què hi ha darrere realment de tot això? Per què la regidora de Cultura ha estat des del primer minut en el ull de l'huracà? Per què des del primer minut la regidoria de Cultura ha estat en el centre de la diana? Per què? Per què no fem una reflexió? Per què tantes casualitats alhora? Per què després de 4 mesos de l'èxit d'un concert que recorde que va aportar el
es van calcular en aquella època, i vostès són conscients, perquè molts de vostès van estar allí i van fer les seves cròniques i les seves notícies, va aportar beneficis calculats en més de 200.000 euros, va vindre moltíssima gent de fora, va situar Alcoi en el mapa, feia anys i anys i anys que un concert d'aquest nivell no s'havia organitzat en aquesta ciutat. Per què 4 mesos després algú comença a parlar de que si mos costava 0 i ara mos costa no sé què? Quan no hi havia prou en això, que si no sé quines empreses afins a no sé qui, quan no hi havia prou en això, intenten enllaçar concert amb el Calderón. Quina casualitat, quan s'acaba de produir aquest procés que ha durat un any. I quan no es tenia prou en això, ara es comença a parlar de no sé quines entrades. Per què ara tot? Per què? Perquè no s'assumeix o no s'assumeixen els dos grans èxits de la gestió de cultura, com ha sigut un concert d'aquest nivell únic a la província i com ha sigut, amb la meitat de preu que no hi havia en l'anterior legislatura, acabar un procés complicat i llarguíssim d'un any de la concessió del bus públic del Calderón. Quantes casualitats. Almenys a nosaltres ens semblen moltes casualitats. Una casualitat més, que no sé si dona resposta al per què s'ha centrat determinades preocupacions i investigacions en cultura. Recorden la llista electoral del Partit Socialista en Alcoi en l'any passat, en el maig del 2011. Número 3, hi havia una persona que tot el món donava com a regidor de cultura. Com que el pacte va ser el que va ser, recorden quina cosa estranya va haver que aquesta persona va renunciar de ser regidora, va deixar passar una altra regidora, es va quedar com a assessora de què? Dinamitzadora cultural. Van passar els mesos i la mateixa persona de dinamitzadora cultural va passar a estar adscrita a festes. Després veiem en la RPT que s'acaba d'aprovar que era assessora d'alcaldia. I com vostès saben, perquè són periodistes i han rebut aquesta nota de premsa fa pocs dies, esta persona no ha deixat de fer alguna feina cultural a esquenes de la regidora de Cultura i fins fa 2 dies encara es presentava com a dinamitzadora cultural d'esta ciutat. Quantes casualitats. Almenys a nosaltres ens semblen moltes casualitats. Tot centrat en cultura. Tot. I quan els nostres socis de govern, en teoria socis de govern, perquè oficialment no se'ns ha comunicat res, diuen, asseguren que no hi ha cap problema d'irregularitats, no hi ha cap problema d'il·legalitats, hi ha un problema de falta de confiança, hi ha un problema de mitges veritats. Escolteu, que això és molt més seriós que tot això. Què diran les empreses de fora quan vulguin vindre a aquesta ciutat, si es fa un concert com no se n'ha fet mai en aquesta ciutat des de fa molts anys i 4 mesos després no sabem ja què buscar per intentar minimitzar l'èxit cultural d'aquesta gestió? Com li puc explicar jo a tota la gent amb la que m'he trobat i he parlat este matí? És que no li puc explicar, no sé on explicar-li. No sé on explicar-li. Perquè ni nosaltres mateixos ho entenem. Però algú sí que hauria de donar explicacions. Algú hauria de donar explicacions per què fa tantes setmanes que està tan nerviós. Algú hauria de donar explicacions de per què d'això que estem parlant transcendeix molt més enllà d'una gestió d'un simple concert. Algú, si volia ser mínimament responsable, hauria de donar explicacions. Evidentment, per la manera de gestionar els problemes, per la manera d'actuar que se'ns ha demostrat públicament per mitjà dels mitjans de comunicació i no oficialment, evidentment, la nostra opinió és que el senyor alcalde no ha donat la talla. No ha donat la talla en la gestió, com a mínim, d'aquest procés. No ha actuat, des del nostre punt de vista, com li caldria a una persona que ostenta la responsabilitat d'alcalde d'Alcoi. Si al final
en algun moment ens arriba la confirmació oficial que ens han expulsat del govern, si ens arriba oficialment aquesta confirmació, perquè fins ara ens ha arribat per premsa, evidentment ens sentirem exclosos i no sols els regidors i les regidores, sinó les persones que estem formant part d'aquest govern en nom del Bloc Compromís, com que ens han expulsat, evidentment, totes i tots renunciarem a les nostres responsabilitats de govern. Si és que es confirma la evidència, en teoria, des del punt de vista de mitjans de comunicació, però torno a repetir, no formal, que el senyor alcalde ha trencat les normes de joc pactades en el 2011 de forma unilateral. I ho farem amb la cara ben alta, més alta que quan vam entrar, perquè la gent del Bloc Compromís té dignitat. La gent del Bloc Compromís té dignitat. I serem tan elegants a l'hora d'eixir, si és que ens confirmen que ens expulsen, com quan hem entrat. Nosaltres no entenem de ventiladors, d'aixòs ventiladors que s'enxufen no per a fer aire. Nosaltres això no ho entenem. Nosaltres volem ser tan elegants com així, com quan hem entrat. I si al final es confirma que ens expulsen i es reballen del govern, passarem a l'oposició, amb una posició constructiva i responsable que és marca de la casa que va iniciar el senyor Paco Blai en el 2003, i ho farem perquè no ens aferrem als càrrecs. Nosaltres no estem en política per el poder, estem per a servir a la gent. I ho hem demostrat ja en aquesta legislatura quan vam prescindir d'un eventual. Igual ara ja es pot comptar. Igual ara ja es pot comptar. Perquè per lleialtat i per responsabilitat, evidentment, com passa en tots els puestos, de les parelles, de les famílies, vostès entendran que tots hem aguantat molt, tots i totes, si no hi ha més que tots i totes. Però la lleialtat es demostra després en com reacciones, si aguantem o no aguantem, i com gestiones els problemes. En la que està caent. Ens havien baixat el sou els regidors d'aquest ajuntament no sé quantes voltes ja, havien prescindit de la 14a paga i al final, des del Bloc Compromís, li van demanar als nostres socis de govern que prescindiren d'un eventual. Això que ara estan parlant de les mitges veritats, de la falta de confiança, de que m'heu enganyat, jo puc dir que em van enganyar. Perquè tant el senyor alcalde com el segon tinent d'alcalde em van assegurar que calia fer aquest esforç i que renunciarien tots a un eventual. Va passar un cert temps i donde dije, digo yo. I va ser curiós, ahir, ho dic públicament perquè ahir, en la reunió que van tindre, o en la trobada que van tindre 2 hores i mitja, llargues, jo vaig dir tant a Toni Francis com a Paco Guido. Jo també m'he sentit enganyat, però no m'he anat a la premsa a ja no sé què. Hem aguantat. I hem prescindit de l'eventual, cosa que vosaltres no. I va ser curiós perquè jo vaig dir al senyor alcalde, perquè la contestació del senyor alcalde va ser sí, Rafa, jo crec que en aquesta proposta crec que ho hauríem de fer, però és que si no, Esquerra Unida no ho assumirà i trencarà el pacte de govern. Per Esquerra Unida hem de fer l'impossible que no trenquen, però s'ha demostrat avui, en aquestes setmanes, que si retirem les competències a una del bloc, o una persona del bloc, pues què me dona, no? Per què no van complir la paraula de tots els 3 partits prescindir d'un eventual? Sol ho fet a dia d'avui, Bloc Compromís. Exemple clar de que no s'aferrem a ninguna poltrona. I ara, si es confirma tot això, anirem a l'oposició en la cara més alta que quan vam entrar al govern a treballar per la gent de manera constructiva i responsable, que ningú no espere una oposició a fer mal. Es quedarà esperant, igual que s'ha quedat esperant tots els anys que fa que estem en esta santa casa. I som gent amb dignitat i amb paraula. La mateixa paraula que aquesta persona que us parla a un any abans de les eleccions va dir no pactarem en el PP i ho va complir a pesar dels ciris que vau encendre o que van encendre molta gent. Aquesta gent que diu que no creu, però encendre ciris a veure si aquesta persona al final li cega de saber què i no ho complís, doncs els ciris es van apagar i van complir la paraula. La mateixa paraula que ara diem
que si es confirma això no sabem com quedarà la situació municipal. Però aquesta mateixa paraula és la que ens serveix per a tornar a dir que no pactarem amb cap altre partit que no siguin els membres que hem format el govern fins ara, perquè creiem en aquest tipus de govern i creiem en els pactes del progrés, a pesar de tots, de tot, i especialment d'alguns, i si al final es parlen de mocions de censura, no sé què, a nosaltres no van a trobar-nos per ahir, que nosaltres no volem ser alcaldes a qualsevol preu, que nosaltres estem en política no per el poder, estem en política per a treballar per la gent. No ens deixen treballar en el govern, sembla que ens han expulsat del govern i ara anem a fer-ho, igual que ho han fet els 8 anys des de l'oposició. I això que es quede clar. Així no dividís ningú, ens han tirat. En el 2000 van tirar els seus socis de govern privatitzant determinats serveis i ara ens tiren retirant competències a la Cultura. Jo sé que no estic així avui per a preguntar, sinó per a parlar i ser preguntat. Però entengueu la pregunta retòrica, si voleu. Tots i totes sabeu la que ha caigut en aquesta ciutat durant anys. Les coses que s'han fet durant anys en aquesta ciutat i que per aquesta qüestió que avui per desgràcia estem tractant, estiguem en aquest punt, algú ha de donar moltes explicacions per a justificar aquesta situació. Algú ha de tindre la valentia d'eixir al carrer en la que està caent i en les dificultats que tenim i de dir-li per què s'ha muntat esta història. Com a mínim, s'hauria de fer això. Acabe i li dono la paraula a Enric Morera simplement dient una cosa. Disculpeu, alcoians, disculpeu per la part de responsabilitat que ens pertoca. Disculpeu perquè hem donat una sensació de pena. I especialment disculpeu les més de 17.000 persones que van votar progressista i van votar canvi en aquesta ciutat. Disculpeu perquè no hem estat a l'altura i nosaltres assumim la responsabilitat que ens pertoca. Però jo que soc futbolero, i ho saben vostès la majoria, sempre he pensat que quan un equip no va, queda molt lleig que l'entrenador li tira la culpa als jugadors. Perquè l'entrenador és el responsable que l'equip funcione o no. Molt bonic ser entrenador. Mira l'entrenador, que xulo, ai, que guai entrenador. Però això té les seues responsabilitats. Disculpen perquè en diferents graus considerem que no hem estat a l'altura. Abans de passar a Enric Morera i a torn de preguntes, sí que es anuncie que, com que ja hem fet desenes de voltes i totes les que faci falta, si hi ha alguna pregunta relacionada o relativa directament a alguna qüestió de gestió cultural, ens agrairíem que les feren el dilluns, perquè el dilluns Anna Serrano, una volta més, convocarà una roda de premsa per explicar tot allò que consideren oportú. O sigui, rodes de premsa, notes de premsa. En este saló de ple, fa pocs dies, es va celebrar un acte inèdit de la història de la democràcia d'aquesta ciutat. Una regidora del govern va dir, escolteu, així estic, pregunteu el que considereu. En un PowerPoint es va explicar una qüestió tan complicada per a la gent que no està treballant en l'Ajuntament, com és el procés de contractació, d'una mesa de contractació, de la qüestió del Calderón. Així estic, qualsevol pregunta que tingueu. Això no s'havia fet mai en democràcia, però ho continuarem fent. No, per a nosaltres no va ser això una qüestió espontània, la nostra manera de fer la política contra la manipulació, transparència. Per tant, ens agrairia que les preguntes relacionades amb la gestió de cultura els emplacem el dilluns, dia que Anna Serrano, regidora de l'Ajuntament d'Alcoi, deixem-ho així, perquè com que oficialment no sabem res, regidora de l'Ajuntament d'Alcoi, això sí que encara que vulguin no li ho poden llevar, encara que vulguin no li ho poden llevar. Com que no la premsa explicarà tot allò, com ha fet sempre, que vostès vulguin preguntar.